El que més m'agrada de treballar cara al públic és conèixer les persones. No tot són el que representen, és a dir, a voltes penses que una persona no te pot aportar res i després t'aporta molt. M'agrada molt el tracte amb la gent, m'agrada saber com pensa, m'agrada saber com sent. A mi m'agrada molt ser advocada perquè més enllà de la solució jurídica pots fer un acompanyament i una de les coses que més m'agrada és fer de traductora del llenguatge jurídic, no? I aquests tecnicismes que la gent del carrer no té per què entendre. Mai se van a sentir desbordades per el problema. A mi m'encanta la relació que tinc amb els clients que al final se converteixen en amics. I sentir l'orgull que quan te diuen buscar un conjunt confien en tu. Va vindre un metge, resulta que tenim un sopar amb els amics i van dir que volien comprar terror. Quan va passar una setmana van vindre ell i 2 o 3 més a donar-me l'enhorabona perquè van dir la vida han menjat terror com el seu. Jo dic, pues us agraïs de veres la diferència. Així ve personal de tota Espanya a comprar i quan veuen la botiga tan gran quantitat es queden al·lucinats i quan entren per la porta jo ja sé la talla que gasten i se'n van contentíssims. El que més m'agrada de treballar cara al públic és el tracte de tu a tu que hi ha, que normalment acabes coneguent a la gent, sabent el que vol, saber que ho acertes i que tornen a repetir. Això és el principal, que tornen a repetir perquè estan satisfets.